Tots admirem els grans mestres i pensadors que van saber condensar la saviesa en relats curts. Ens fan pensar i ens acosten a la vida de cada dia. Les paràboles que va explicar el mestre dels mestres fa 2000 anys segueixen sent vigents? Tenen quelcom que ensenyar-nos avui? Acostem-nos a les paraules de Jesús i vegem el que poden donar-nos els habitants del segle XXI. Benvinguts una altra vegada. Estem contents d'acompanyar-los i de que vostès ens acompanyin a tots nosaltres en aquest programa. Soc en Jordi Abad, els parlo amb molt de gust, acompanyat del pastor Joan Carles Penyalbert, que és la persona que ens ve a orientar amb aquestes reflexions. Què tal, pastor? Molt bé, encantat de tornar a estar amb tots vosaltres. Ell, pels que ens segueixen habitualment, ja el coneixen, però per si acas avui és el primer dia que ens acompanya. Els direm que és pastor de l'Església Adventista i en l'actualitat està ministrant a les esglésies de Girona, de la província de Girona. Doncs benvingut, la seva experiència pràctica i el seu coneixement teològic ens ajudaran a orientar-nos amb una de les paràboles de Jesús que ens resulta interessant, que és la de la xarxa i la pesca, no? Pues sí, avui, Jordi, ens toca parlar una miqueta de pesca. No sé si en alguna ocasió has pogut pescar amb xarxa o has vist pescar algú amb xarxa. He vist. Jo m'estic recordant una vegada, una ocasió que vaig tenir, com veure com venien els vaixells d'alta mar a port i com els mariners de coberta estaven triant els peixos bons que estaven col·locant en caixes amb gel i els dolents els estaven llançant novament al mar, no? Cosa que em va sorprendre jo, que era un ignorant de la pesca, no? Avui, la paràbola que compartirem ens dibuixa una escena molt similar amb aquesta que vaig viure ja fa uns anys, no? Fixa't si fa temps que no me'n recordo ni en quin port ho vaig veure, això. Mira, es troba aquesta paràbola a Mateu 13, dels versicles del 47 al 51, i diu lo següent. El regne del cel és com una xarxa que llença al mar i recull tota mena de peixos. Quan és plena, la treuen a la platja, s'asseuen i recullen els peixos bons en paneres i els dolents els llencen. Així serà a la fi del món. Sortiran els àngels i separaran els dolents d'entre els justos i els llençaran al forn de foc. Allí hi haurà el plor i el cruixir de dents. A veure, i amb aquesta paràbola nosaltres avui en dia què podem aprendre? O què ens volia dir Jesús a nosaltres avui en dia? Bé, en primer lloc serà interessant esbrinar què és el que estava simbolitzant aquesta xarxa tan especial que, segons l'ho llegit, ens està assenyalant els mateixos creients, perquè Jesús, des que comença la paràbola, ja s'està referint al regne del cel. Una xarxa tan especial que en el mateix evangeli de Lucas 5 ja trobem una pista amb una experiència que tindran els deixebles amb Jesús. Estan a la platja de Genetzaret. Jesús està dirigint a tota una multitud que li seguia i li demana la barca de Simó Pere prestada, diguem-ne. S'allunya una miqueta de la platja, comença a parlar a aquella multitud i quan acaba li dona unes instruccions molt precises a Pere, a Simó Pere, al seu germà Andreu, que estava amb ell, i amb altres pescadors que segurament estaven entre ells Santiago i Joan, els fills de Zebedeo, no? Se'n van allunyar i vas dir, llenceu les rets de la manera que jo us dic. Pere, sorprès de la gran pesca que estaven aconseguint després de tota una nit d'intentar-ho sense rebre cap resposta del mar, no van treure ni un sol peix, ara no podíem amb el pes d'aquella xarxa que estava plena de peixos, fruit de seguir les instruccions del seu mestre Jesús. O sigui, que van estar tota la nit pescant i no van aconseguir res. No van aconseguir res. I quan van tornar, Jesús els diu que vagin una altra vegada a pescar i llavors sí que aconsegueixen. Exacte. Solament què hi havia succeït, ara estaven confiant en les paraules i la instrucció del seu mestre després d'escoltar la seva predicació. I fruit de la confiança amb aquelles instruccions i l'obediència, estaven tornant a la platja carregats de les xarxes que es trencaven de pes, no? Ara és quan Pere va caure de genolls
reconeixent aquell mestre que tenia al davant com el seu senyor i salvador, no? Clar, l'experiència aquesta el va tocar tremendament no solament a Pere, sinó tots aquells deixebles i sobretot aquells pescadors, no? Però en aquell context Jesús els hi va fer una promesa preciosa, no? Els hi va dir en el versícle 10: no tinguis por, Pere, des d'ara seràs pescador d'homes. Una xarxa, els hi estava preparant per portar una xarxa molt especial, la xarxa del seu evangeli, l'evangeli de Jesucrist. Llavors allò era una cosa simbòlica, no? Clar. Ara els hi estava parlant d'una pesca que anava molt més enllà de la que ells estaven molt familiaritzats amb la pesca dels peixos. No, s'estava preparant per una altra tasca molt més important, no? La pesca dels fills de Déu. Com amb aquesta paràbola els hi estava donant la mateixa reflexió que ja els hi havia compartit amb aquella paràbola que van compartir també amb tots vosaltres, la del blat i la zitzanya, no? Com hi hauria amb la xarxa o amb el regne de Déu o amb l'Església de Crist, hi hauria una barreja, no? En aquest cas, peixos bons i peixos no tan bons. Però això passa a tot arreu, perquè si nosaltres ens hi fixem amb la comunitat de veïns, a la feina, a l'escola, allà on anem sempre hi ha gent, bona gent, i hi ha una altra gent que dius, ostres, mare meva. És una realitat del nostre món, no? I en certa manera aquesta paràbola ens vol advertir que a l'Església també succeeix això. Però també es vol advertir que finalment hi haurà una tria. O sigui, moltes vegades ens hem quedat una miqueta amb una idea molt utòpica de que tothom serà vàlid pel regne del cel. Però que tothom a l'Església és bona persona. Exacte. Tenim una visió idèlica de que en les esglésies no poden haver gent fallant a Jesucrist, per quan tots portem el seu nom de cristians i de creients. Aquesta paraula descarta aquesta visió i ens porta a una realitat que potser no ens agrada tant, però és de la que formem part, no? En certa manera. Clar, la nostra inquietud té que ser, jo en quina part de la tria d'aquests peixos em quedaré, no? Amb els bons o amb els dolents. Perquè, clar, el final dels peixos descartats és un final molt crític, no? És la destrucció per foc. Clar, moltes vegades, qui no està familiaritzat amb la paraula de Déu, és fàcil trobar cristians que es pensen que tothom serà salvo a fill i alhora, perquè tenim un Déu molt misericordiós i que al final hi haurà un moment en què tots... Tots passen. Sí, tots s'empenediran i tots cap al regne del cel. Doncs no. No hi ha cap lloc a la Bíblia que ens doni una visió d'un penediment universal del món. Ni molt menys. Tot el contrari, el que ens surt una i una altra vegada la idea de que hi haurà una escena de judici en la que hi haurà una tria de quins són els cristians de veritat i quins són els de mentida, no? Els falsos, els hipòcrites, els que no han viscut l'experiència d'una veritable conversió en la que estan obrint la seva vida, el seu cor, a la influència de l'Esperit Sant transformant les seves vides. Això és important, això que ens està dient, perquè aviam, hi ha gent que diu, o que diem, mira, jo no robo, no mato, no menteixo, no sé què, no sé quantos, vinga, va, tots són bons. Sí. De fet, hi ha una coletilla que s'utilitza molt avui dia, no? És bona gent, és bona gent. És bona gent amb quina visió, quina és la tria, qui fa la tria d'aquesta bona gent? Gent pecadora o fa la tria a l'Esperit de Déu que ens diu, que jo us vull portar a un regne celestial en el que reina la pau fruit d'un esperit que no està atacat del pecat, no? Sinó que ha estat netejat per la sang de Jesucrist. L'accepteu, aquest regne? L'accepteu amb la llei d'amor etern que ens proposa Déu? O substituïm aquella llei per una llei d'homes amb un cor que més egoista. Manera, més egoista i sobretot molt enganyós, no? Que ens fa veure o ens fa justificar les coses que no fem bé en aquesta vida. Ostres, Joan Carles, ens has posat amb un brete, Perquè això ens obliga a poder decidir, o a tenir que decidir. Sí.
I tenim que decidir entre el bé i el mal o entre una cosa que Déu ens presenta i la que no. Sobretot, ser més exquisitos en la tria, no amb els demés, sinó en nosaltres mateixos, i saber escoltar la veu de Déu amb aquest passatge molt, molt bonic d'Ezequiel 33:11, que diu: no tinc cap complaença en l'amor del malvat, sinó que ens aparti ell del seu mal camí i visqui. Torneu, aparteu-vos dels vostres malvats camins, perquè hauríeu de morir, casa d'Israel. I això ens ho diu a tots, no solament a la casa d'Israel d'aquell temps ni als jueus, sinó a tots els que ens creiem que Jesucrist és el nostre Salvador i que, per tant, nosaltres passem part d'aquesta Israel espiritual del seu poble. Això és interessant. Un altre dia tens que seguir explicant-nos aquestes coses. Pues, encantat. Gràcies per estar avui amb nosaltres. I gràcies a tots vostès. Els esperem en el proper programa per seguir reflexionant amb una altra paràbola de Jesús. Quedeu tots convidats per acompanyar-nos en el proper programa per seguir fent noves descobertes dins les paràboles del Mestre dels Mestres.